La princesa que somiava tocar els colors. Això era i no era, en un regne molt llunyà, vivia una princesa que des del seu castell somiava cada dia en poder tocar els colors de l'arc de Sant Martí. Quan aquest apareixia per l'horitzó, la princesa es preguntava: «Estaran calents o gelats els colors de l'arc de Sant Martí?» «Segur que el roig crema», afirmava. «Igual pot ser que el color groc siga suau al tacte?», es preguntava. «El morat segur que punxa quan el toques», assegurava. Un dia, cansada de fer-se tantes preguntes, va decidir anar en busca de l'arc de Sant Martí. Agafà la motxilla, la cantimplora i un bon suc de taronges de València i s'enfilà cap al bosc per a complir el seu somni. Camina que camina, als pocs dies, arribà a un prat on hi havia moltes flors de distints colors. I en eixir el sol, de les flors començaren a eixir cadascun dels colors que formen l'arc de Sant Martí. I per fi, la princesa va poder complir el seu somni de tocar els colors. I conte contat, conte acabat. I el que no s'alce, del cul foradat.